T'has preguntat mai què passa realment al cos i a la salut quan envellim? Soc Manuela Yerpes, coordinadora de l'assignatura de Salut i Nutrició del Diploma Sènior Universitari en Ciència, Tecnologia i Societat. Soc terapeuta ocupacional i treballo a l'EWIT com a docent i també com a coordinadora de la formació continuada. L'assignatura de Salut i Nutrició ofereix una visió aplicada dels processos fisiològics de l'envelliment i de les patologies més prevalents en les persones grans. S'hi treballen els factors de risc, la polimedicació, la salut mental i els determinants de la salut, així com els fonaments de la nutrició i l'elaboració de dietes adaptades. També s'analitza el paper de l'ocupació, la participació i l'autogestió com a elements claus per a un envelliment actiu i saludable. El plantejament és dinàmic i participatiu, amb casos pràctics, debats, pràctiques de dietes i espais de reflexió sobre l'envelliment, l'ocupació i la presa de decisions, així també com la col·laboració d'experts. Aquesta assignatura permet adquirir criteri per distingir entre l'envelliment normal i patològic, comprendre el paper de la nutrició i integrar els aspectes ètics vinculats a la salut de les persones grans. Creus que seràs capaç d'analitzar l'envelliment des d'una mirada rigorosa i crítica? T'hi convido.